Hem contractat per un valor aproximat d'uns 40.000 euros el refer de tot l'eix comercial que va del Carme fins a Sant Rafel, determinats espais que heu pogut veure que han tingut, doncs, s'han enfonsat pel pes doncs, dels camions i que ja fa uns anys doncs, que es va actuar i que per desgràcia doncs, ens ha suposat que en algun cas hi ha hagut alguna persona que hagi caigut i era un tema que teníem ja pendent de fa algunes setmanes i avui doncs, hem fet la contractació i es començarà a actuar en aquests llocs on hi ha més, el terra està més malmès. Ja havíem fet actuacions a la brigada, però en alguns punts, sobretot on hi ha les llambordes que s'han de col·locar, això requereix ja d'una feina una mica més especialitzada i avui hem contractat a una empresa per un valor això del voltant dels 40.000 euros per fer-ho. Sé que algú fa uns mesos va caure davant de Can Callís i això es va arreglar de seguida i sé que fa també uns dies va caure una persona per la zona del Carme, que són un dels punts que s'arreglarà. No sé si hi ha hagut més gent perquè no tothom, ni tenim cap denúncia ni res, senzillament que alguns veïns t'ho comenten i bé, és un tema que ja teníem present que havíem d'arreglar. El que passa que a part del problema pressupostari que doncs, ens calia trobar els diners, requereix també moltes vegades tallar el trànsit, és un sistema, tot aquest tema de les llambordes que no és fàcil de col·locar, requereix no és només moure l'espai que s'ha enfonsat, sinó que has de moure tot un perímetre per col·locar i per tant té una certa complicació i bé, doncs al final, doncs, per sort avui ja ho hem pogut contractar i espero que en les properes setmanes això ja es pugui fer.